tots, benvinguts al meu canal. Avui parlarem de... Calla, xata, que m'estàs posant nerviosa. El tema d'avui és com parlar amb fluïdesa i per saber aplicar-ho en el nostre dia a dia, us posem un exemple. Oi que alguna vegada heu hagut de fer una presentació davant de tota la classe? El primer que has de fer per parlar amb fluïdesa és saber perfectament què has de dir. Per això recomanem preparar un guió de la teva presentació, per després no dir tot el guió com si fossis un robot. Si no saber la informació que has de transmetre al públic i explicar en les paraules que et siguin més còmodes. La segona cosa que has de tenir en compte és el to de veu. Has de parlar una mica alt perquè t'ha d'escoltar tothom, però sense cridar com la teva mare quan treus un zero. Una cosa molt important per entonar adequadament és parlar sense por ni vergonya. Pensa que si et dona vergonya i ara encara més amb de les mascaretes, no t'escoltaràs ni tu mateix. Fonamental a l'hora de fer una presentació és tenir una expressió clara, ja que encara que tinguis un bon to de veu, si no vocalitzes sembla que parlis alemany. Una manera de practicar això és recitar un embarbussament. Un plat blanc ple de pedra negra. L'aspecte amb el que també has de tenir cura és la teva posició. Has d'estar relaxat i tenir impressió de tranquil·litat. Però no com quan estàs al sofà de casa, Cristóbal Colón va descobrir Amèrica en el 1492. Tip extra. Extra, notícia! Extra! Ja controles tots aquests aspectes, interactuar amb el públic sempre serà una bona opció. Humor, preguntes als espectadors, que la teva presentació sigui divertida i interessant. Ara que ja saps com parlar tranquil·lament i amb fluïdesa, prepara la teva presentació, Fes un guió prepara-te'l i deixa tots flipant. Esperem haver-vos pogut ajudar. Adeu!